Està clar que cada vegada les persones viuen més anys i gaudeixen de més salut. Per això, les ciutats s'han d'adaptar i crear noves oportunitats. Avui, a la Nit dels Savis, parlarem del projecte Ciutats Amigues de les Persones Grans. Un projecte que vol intentar donar les màximes possibilitats perquè les persones grans visquin amb més qualitat de vida. Com ho tenim tot preparat, comencem! Les persones grans conformen un dels col·lectius més nombrosos, dinàmics i diversos de la ciutat. Amb la finalitat de donar impuls a l'envelliment actiu, l'Organització Mundial de la Salut posa en marxa l'any 2005 el projecte Ciutats Amigues de les Persones Grans. El projecte requereix la participació de les persones grans i dels governs locals per assumir un compromís per construir, col·lectivament, una ciutat més accessible i més respectuosa envers les persones grans. L'OMS indica que les ciutats han d'adaptar el seu entorn i els seus serveis perquè les persones grans visquin amb seguretat, mantinguin la seva salut i participin en la vida de la ciutat. I per parlar del tema de la Nit dels Savis, avui ens acompanyen la Josefina Soler, que és regidora de Salut i Gent Gran de l'Ajuntament de Terrassa, el José Luis García, membre de l'associació Prou Barreres, Apolo Jiménez, expresident de l'Associació Gent Gran de la Maurina i medalla d'honor de la ciutat de Terrassa l'any 2013, i el Rafael Casal, que és president de la Federació Associacions Gent Gran. I avui el públic que ens acompanya és grup de discussió del projecte Ciutat Amiga de Persones Grans, que després, a la segona part, anirem a parlar amb ells, que segur que ens diran moltes coses. Anem a començar, i per començar, Josefina, ens agradaria saber d'on va sorgir la iniciativa de l'Ajuntament de Terrassa en el projecte aquest de Ciutats Amigues de les Persones Grans. Bé, com tu has dit abans, aquest és un projecte promogut per l'Organització Mundial de la Salut i nosaltres vam conèixer aquest projecte, vam estudiar una mica els processos que havia seguit a altres ciutats. A partir d'aquí vam veure que era un projecte integral, un projecte que responia a les polítiques públiques pel que fa a l'Ajuntament de Terrassa, polítiques accessibles, polítiques de seguretat, polítiques de salut, de cara a les persones, a totes les persones i, en aquest cas, a totes les persones grans. Un projecte que el que volia és la participació activa a la vida social, econòmica i cultural de la nostra ciutat. I bé, doncs ens va encaixar molt bé, com et deia. Ens va motivar en les polítiques, en el model del que serien les polítiques de l'Ajuntament de Terrassa. I bé, vam pensar de formar-hi part. És un projecte que, més enllà de respondre a les necessitats de totes les persones grans, és un projecte de ciutat. En la mesura que tu millores l'accessibilitat, que tu millores la salut, que tu millores les relacions, milloren la relació, tota la societat. Tota la societat, clar. Des dels infants fins a les persones grans. L'important d'això és que, clar, cada vegada hi ha més persones grans. A Terrassa, més d'un 20% són persones més grans de 60 anys i el 2030, doncs, serà un 25%. Llavors, explica'ns una miqueta com és aquest procés, d'on va sortir la iniciativa, que ja ens ho has explicat, però com funciona aquest procés? Bé, aquest procés, que t'he comentat que és un projecte integral, que abarca tota la persona, amb tots els conceptes, l'alcalde ha de fer la sol·licitud a l'Organització Mundial, s'ha d'aprovar per la Junta de Govern i ratificar en el ple. Llavors, l'Organització Mundial de la Salut ha d'acceptar i bé, llavors hi ha tres fases, que seria la fase de planificació, que en aquest cas és la fase que estem ara en aquests moments, que dura d'un a dos anys, la d'implementació i la fase d'avaluació un cop finalitzat el projecte. La fase d'implementació dura, doncs, de 2 a 3 anys. I tot el projecte en si és un projecte de 5 anys. Un projecte de 5 anys. El Rafael, doncs, és una persona que està molt vinculada a les persones grans, molt actiu, però a mi m'agradaria una miqueta que fessis la valoració actual de la gent gran aquí a Terrassa. Com ho veus? Quina problemàtica tenen? Aviam, a part dels problemes concrets que té la gent gran, s'ha de tenir clar que som un col·lectiu molt potent. Tal com has dit, serem un 25% de la ciutat ben aviat. El problema que tenim és que hem treballat molt, hem lluitat molt per pujar els nostres fills i ara per continuar pujant els nostres nets, i estem cansats i esperem que ens ho facin tot.
I aquest és el problema que tenim, que costa que la gent gran s'impliqui en el seu benestar. Esperem que ens ho facin, en els casals, en els centres cívics, ens ho han de fer. I hauria de ser al revés, som nosaltres que ens hi hem d'implicar. Ens fa por el món, ha canviat molt, hi ha moltes coses que ens fan por, la informàtica, totes aquestes coses ens espanten i ens tanquem a casa a esperar. Però no hem d'esperar, hem de lluitar, hem d'actuar. Aquest és el problema principal. Després hi ha els petits problemes de cadascú i de cada barri i de cada centre. I per solucionar aquests problemes, tu creus que aquest projecte que estem comentant, estem parlant, pot ser una possible solució? Aviam. Perquè tu hi estàs posat, tu estàs sí, dintre... Sí, sí, jo hi estic posat, posat i amb ganes. El problema és que si la gent no veu que es comencen a tenir fruits, desconfiarà. És a dir, han sortit en aquest treball d'aquestes comissions que parlarem, doncs moltes coses que cal millorar a Terrassa, més de 70. Si en l'any que ve no en millorem 25, la gent dirà, res, això està fet per distreure el personal, no serveix, que s'estigui quiet i que no actuï. Per tant, el que volem és que es comencin a notar coses. Actuar. Actuar. S'ha de notar, s'ha de notar. Sí, el que passa és que la gent gran ens costa molt. Costa molt, costa molt. Josefina, un centenar de persones han treballat dintre d'aquest projecte que s'anomena el grup de discussió, que després parlarem d'ells, però m'agradaria saber quin és el perfil d'aquestes persones, d'aquest grup. Bé, hem intentat doncs, que hi hagi una representació màxim de la pluralitat de la societat. Uh-huh. En principi, doncs, hi ha tres grups del Consell Municipal de la gent gran, les persones de 65 a 74 anys que no estan vinculades a un casal, uh-huh, de 75 i més, que també que no estiguin vinculades a un casal, serveis socials, salut, pensant doncs, en la gent dels perfils de serveis socials i salut, aquí havíem aquí des de l'infermera d'atenció primària, el podòleg, les persones, doncs, els dinamitzadors de les residències, bé, diferents... De diferents àrees, sectors i sí, de tot una miqueta de la també, societat. També, aviam, els cuidadors, sobretot és molt important, els cuidadors de les famílies que van des de la parella, poden ser els fills, els nets, i també hi han format part des de la proximitat, el que seria més de la proximitat del territori, doncs s'ha buscat implicar el comerç, és molt important aquestes implicacions, el comerç, perruqueries, els farmacèutics, la policia municipal, els Mossos d'Esquadra... Clar, és una manera de veure la realitat, sí, no? Comptant sí, tothom, podem veure la realitat que té la ciutat. Comptant també la participació dels voluntaris, perquè els voluntaris estan fent una tasca molt important amb aquest perfil, bueno, a la ciutat, i també l'Església, membres que treballen, doncs, pues, estan donant suport a totes les esglésies que hi ha. Bé, jo penso doncs, que s'ha buscat la màxima representativitat. Sempre és difícil, sempre no? És difícil, però sempre és difícil, però s'ha d'intentar. S'ha d'intentar. Sí, un moment, Jordi. Jo, sí, ara que parla d'aquest punt, jo, la llista de gent que hi ha treballat... Ja trobes a faltar. Que he trobat a faltar. El món de l'ensenyament, no hi ha el món de l'ensenyament, no hi ha el món de la construcció, i la gent viu en cases que no són apropiades per les persones grans, i també m'hi ha faltat la immigració. No s'ha escoltat la veu de l'immigrant, i també s'ha perdut l'oportunitat de connectar... De totes maneres, Rafael. Volia afegir una cosa, que sí que és veritat, el món de l'educació és important. El tema de la construcció, que també és molt important, però aviam una mica la representació serà des dels propis... Com que és un projecte transversal amb els serveis de l'Ajuntament, doncs hi haurà, suposo, aquesta mirada. Però s'ha fet una pàgina web, això vull destacar-ho, una pàgina web en què des del 15 d'octubre fins a final d'any la resta de ciutadans, els joves i la resta de ciutadans poden fer aportacions en aquest sentit. Això és important perquè en aquests moments doncs, bueno, les xarxes estan molt al dia amb aquest tema. Sí que hi ha molta gent que no hi entra a aquestes xarxes, però bé, és un mitjà de comunicació que més endavant sí que es parlarem, sí, que potser hi ha una mancança, no?, doncs, dins els col·lectius de persones grans, que és un tema que utilitzin pot portar a l'exclusió. Però, Apolo. A ver, está la cuestión de esta situación y yo veo que no se llega.
no se llega a la gent gran. Que no s'arriba. Ara mateix decía Fina de que en les redes de, digamos, de internet, sí, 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 sí. Però la gran majoria de gent gran, menos mal que hemos podido lograr una cuestión que es de que pueden hacer práctica, pero no es lo suficiente. Y yo creo que si la gente desconoce, si la persona, la gent gran, desconoce todo esto, participación, vamos a participar los que más o menos estamos ya participando. Que sempre participa alguna entitat o algo. Entonces, clar, perquè, si... Apolo, lo important seria, com dius tu, poder arribar a tota la ciutadania, a la gent gran, perquè pugui participar i dir la seva paraula, no? Sí, y hacerles de que eso, naturalmente, en los casales de la gent gran, hoy, es decir, yo tengo que decir que cuando yo empecé a batallar por lograr un casal para la gent gran en el barrio, sí, pues hace, no sé, hace más de 20, más, casi 30 años. Sí. Cuando se logró, os tengo que decir, la gent gran, pues nos costaba que participara, porque venía de un pasado que aquello lo desconocía. Y ahora también costa, ¿no?, una miqueta. No, pero es decir, luego eso, una vez que se penetró y se llegó a la gente, participaba y había muchas mejoras, es decir, había aportaciones de la Generalitat, en aquellos momentos de la Generalitat, para decir que las personas pues participaran, y eso cada vez está en menos. Luego hay otra cuestión, la gent gran empezó a vivir en ese sentido, hoy, tengo que decir de que hay un atraso en ese sentido, y tengo que decir que es por la situación económica que hoy la gent gran está padeciendo, porque aparte de que tengan digamos una vejez que no es ni digna, pero aparte de eso tienen que contar de que tienen que mantener a los hijos, sí, a algunos de los hijos, sí, y a muchos de los nietos. Entonces, no los llames a que participe, aunque yo tengo que decir que hay una participación muy grande en los casales, sobre todo las dones. Los hombres menos, los hombres... Menos. Però l'important és el que dèiem, que dintre d'aquest projecte unes 100 persones han pogut participar, han dit la seva, i sempre es pot millorar, evidentment. Llavors, el José Luis no està dintre d'aquest projecte, però és una persona a nivell associatiu que està a prou barreres, i a mi m'agradaria des de fora, tu quines veus que són les barreres que s'han de suprimir que tenen a veure amb la gent gran? Home, les barreres que es haurien de suprimir de cara a que la gent gran puguem tots tenir una millora en la qualitat de vida, s'acaben de dir aquí. Però jo vull anar una mica més enllà. Des del meu modest punt de vista, hi ha quatre grans branques de barreres que s'han de treballar. La primera serien les barreres físiques, que ja ho fem des de prou barreres. Barreres físiques, tothom en sap el que són les barreres físiques. Ha sortit d'aquí el tema de les vivendes, el tema de poder anar pel carrer. Aquí a Terrassa estem bastant evolucionats en aquest sentit. Després tenim les barreres que podríem anomenar virtuals, informàtiques. Us sona alguna cosa, això, de les barreres virtuals, informàtiques? Allò d'anar a un banc a pagar un rebut i no tenir l'ajuda corresponent, això seria un tema per la part. Després, una altra branca, una tercera part, que no per tercera part sigui menys important, perquè tot per mi és important, que ha sortit també aquí, l'Apolo l'ha comentat, la qüestió és les barreres econòmiques, no hi ha dubte. Però finalment, la que a mi més em preocupa són les barreres mentals, que són les més difícils de superar, les barreres mentals. Per què la gent no participa? Perquè jo ja soc gran, jo què faré? A part que existeix una tendència, no solament de la gent gran, sinó d'una bona part de la població, d'estar centrada en la zona còmoda. Si ja hi ha gent que m'ho fa, per què tinc jo que m'haurem? I la gent no se n'adona que si no s'implica en la funció social, aquí no se'n fa res, absolutament res. La teva aportació és una mica el que diu l'Apolo, que la societat, el col·lectiu, s'ha de moure i ha de reivindicar. I com bé deia l'Organització Mundial de la Salut, dintre d'aquest projecte hi ha 8 dimensions. 8 dimensions que la Josefina ens ha explicat una miqueta: la participació social i cívica, mobilitat i transport, accessibilitat, habitatge, serveis socials, salut, les relacions, respecte a desigualtat, condicions, i llavors la comunicació i informació. Però aviam, anem a suposar que ens movem, que en aquest projecte, que està molt bé, de la Ciutat Amigues, ens movem, fem el llistat i tot això, però arriba un moment, el Rafael ens deia, tenim un llistat d'unes 70 accions. Però jo crec, hem de prioritzar, no? Hem de començar a prioritzar. I per on comencem, Josefina? Quina creus que seria la primera prioritat, segons tu?
Jo, permetem, abans que digui, que aviam, nosaltres quan vam assumir aquest projecte teníem molt clar que hi havia moltes coses que s'estaven fent a la ciutat d'aquest projecte. Moltes coses, i el que es tractava és d'endreçar una mica i de que realment tots els serveis de l'Ajuntament que tenen a veure amb salut, amb gent gran, esport, urbanisme, tothom posés la mirada de la persona gran en el seu projecte que porta endavant. Quan heu comentat el tema d'aquesta barrera informàtica i de la comunicació i de la informació, aviam, jo penso que hi ha un tema molt important, seria el respecte a la persona. Tornar a recuperar el respecte que es tenia amb les persones grans. El que no pot ser és que, no formin part d'aquest col·lectiu, que la gent, no, la societat, els joves, la gent més gran, no el vegi com una persona integrada totalment i amb els deures i els drets de qualsevol dels ciutadans. Llavors, doncs, jo crec que en la mesura que nosaltres puguem recuperar aquest respecte, pot millorar una mica tot. Perquè, aviam, el tema que comentàvem, els bancs, el tema dels bancs... Aviam, falta de respecte, això. És una falta de respecte cap a les persones grans. Que amb aquesta bé que no han tingut aquesta possibilitat de poder dominar les noves tecnologies, com és una mica el que era abans la gent que no sabia llegir i escriure, els analfabets. Ara serem els analfabets de les noves tecnologies. Llavors, aviam, jo crec que ells no han tingut en compte aquest aspecte de les persones grans, perquè si no haurien d'haver posat algun recurs com a mínim per poder facilitar tot això. Per tant, Josefina, tu el primer punt de la prioritat és el respecte. No, és un dels punts, és un dels punts, però aviam, l'accessibilitat. Dels punts importants, jo les necessitats bàsiques, el que és la salut, l'alimentació i la seguretat, per mi, són fonamentals. Apolo. Són els fonamentals. No, la qüestió està en que la qüestió dels bancos és que estan educant no solament a la gent gran, sinó a tot el món. És a dir, com hi ha recorte, doncs tu t'espaviles. I és el que deia la Josefina. Llegan al banco i si tienen que hacer un ingreso, pues la gente, y si tienen que retirar, igual no sabes, y entonces no hay un respeto, pero tampoco hay una exigencia, y no educamos a esas personas que se sublemen en ese sentido, y sean, que protesten, digan, no señor, claro, tengo un derecho, derechos adquiridos, que los estamos perdiendo, y esos derechos son los que hay que exigirle, tanto al banco, como a las autoridades, como a quien sea, pero exigiendo. Porque si no, la gente al final se acomoda y por temor a... Se acomoda y se acobarda, ¿no? Se acobardan, entonces se ellos van, claro, cada día van potenciando. Y la gente gran es difícil que aprendan en ese sentido. Y por lo tanto, ¿cómo llegar a toda esa gente? Es un poco una costumbre. Existe la costumbre de pasar de todo, la costumbre de no participar, y eso es un fallo. ¿Qué pasa con el tema de los autobuses de Terrassa? Hoy en día en Terrassa tenemos autobuses adaptados para todo el mundo. ¿Pero por qué? Porque alguien dijo, ¿sabes qué? Vamos a hacer autobús. No, porque hubo un grupo detrás que dijo, vamos a intentar colaborar con la administración pública para que esto sea posible. La administración pública se entendió y aquí estamos. Tenemos algo para todo el mundo. Pues análogamente con las cuestiones virtuales, pues hay que hacer igual. Con las cuestiones de tipo físico hay que hacer lo mismo. Pero hay que implicarse. Si la gente no se implica, no hacemos absolutamente nada y nos volvemos a la Edad Media. ¿Sabéis la Edad Media lo que pasaba? Ninguno de nosotros estaba aquí, pero seguramente la gente funcionaba de otra manera. Eran más infelices de lo que somos ahora. No quiero decir que seamos infelices, el grado de felicidad es muy alto, pero puede mejorar. Hay muchísima gente que está en riesgo de exclusión y esto hay que pensarlo. Hay gente que opina de que siempre va a tener 20 años. No hay conciencia de que la gente se hace mayor. No la hay, ¿eh? No la hay. O sea, todo el mundo piensa que tengo 40 años, los voy a tener toda la vida. No. Yo ahora cuando se comentaba que el 25% de personas... 2030. El 2030 de personas, yo ya estaba haciendo mis números y digo, caray, pues yo tendré 77 años, tú. Ya he hecho mis números. Pero yo tengo la ventaja de que ya hace tiempo que estoy implicado en estos temas. Es una ventaja. Sí, sí. Y ahora, Rafael, sí. Sí, yo sobre aquest punt, ja que hi ha audiència i podem sentir en gent, el que demanaria és que la gent no esperi a considerar-se gran quan tingui 75 anys. És a dir,
en els casals, en els centres cívics, a les associacions, necessitem aquests jubilats joves de 65 anys. Clar. Aquests ens fan falta i aquests no venen. No venen. Sí. Que són els que encara tenen energies. Perquè, clar, a una persona de 80, 85 anys, és comprensible que ja per problemes físics no pugui lluitar. Però aquesta franja és la que ens falta en els casals. Diuen que és per culpa de que de 65 a 70 tenen molta feina amb els nets. També és possible, els de 80 ja no tenen nets, però llavors ja no tenim força. Clar, l'important és tenir la força al col·lectiu. Ens hem d'implicar, és el que jo he dit al començament, ara tothom va venint al tema aquest, ens hem d'implicar, aquest és el problema greu. La gent gran som un col·lectiu, un dia parlant amb un polític li vaig dir farem un partit dels jubilats i prepareu-se, perquè si tots els jubilats votem el mateix, arrasem. Arrasem, clar, aquí hi ha un punt que és important, Rafael, i ara et donaré la paraula a José Luis, l'important és que siguem potents, però gràcies a l'assessorament de la Diputació de Barcelona i Terrassa, que també participa, Josefina, em corregeixes, el Consell Municipal de la Gent Gran, el grup de treball de seguiment i els serveis i regidors municipals. Bé, per aquí. I el que deia José Luis, que entre tots, entre la societat, entre polítics i els tècnics, es pot solucionar moltes coses, no? Sí, jo penso que inclús, com deia abans, es poses la mirada de la qualitat de vida d'una societat a tots els serveis. Llavors, no fa falta potser que sigui un tema molt de diners, sinó és un tema de millorar el tema que ell comentava dels autobusos, sí que aviam els has de fer adaptats, sí que d'allò, però moltes vegades també és d'educació. Ara nosaltres des del Servei de Promoció de la Gent Gran hem fet dos tallers sobre la relació entre els usuaris i els xofers dels autobusos, què es podia millorar, no? I això ha estat molt positiu. Llavors, doncs, no són coses econòmicament molt cares, però que sí amb aquesta mirada de millorar la qualitat de vida. No? Clar, és que mobilitzar-se no val diners, no? En principi. Si no has d'agafar l'autobús, que et donen una T10 o alguna cosa així. Sí, però t'has d'aixecar i has de sortir de casa. Aquesta és la mandra. Aquest és el tema. Aquesta és la que costa, no? Vosaltres esteu d'acord, els quatre que esteu aquí a taula, que el primer punt, Apolo, seria anem a mobilitzar-nos per defensar els nostres drets, el nostre respecte, i lluitem, ja que hem lluitat tota una vida, no perdem el que hem aconseguit, Apolo? Sí, y además de todo eso, ese envejecimiento activo. Envelliment actiu, sempre ho diem a la nit dels savis. Envejecimiento en activo, pero naturalmente tenemos que facilitarles oportunidad y medio, porque mucha gente, yo hablo del barrio, en el barrio, hay mucha gente pues que no tiene ni oportunidad de hacer ese envejecimiento activo. Tengo que decir que dentro de lo que es el casal se hace mucho, porque allí por lo menos dos días en semana las donas hacen la gimnasia, pero no solamente eso, sino cómo facilitar y hacerle comprender lo que decía ayer el compañero, cómo hacemos comprender de que la silla nos está molestando. Pero claro, ¿cómo facilitar? Porque yo incluso pues voy a la piscina, pero claro, hay unos medios. Pero es que hay mucha gente que no tiene medios ni para ir al baile. Es decir, y todo eso es real, ¿no? Pero ¿cómo que penetrar en la mente de toda la persona mayor de eso, de ese envejecimiento en activo? Porque es muy importante. Y yo hablo ya, pues no sé, ya he cumplido 77. Però estàs molt actiu. I me siento joven. Apolo, ara estem a punt de fer una petita pausa. Sempre, a la nit dels savis, sempre hem estat fomentant la participació i sobretot aquest envelliment actiu, perquè envelliment actiu té molt a veure amb la salut. Avui estem parlant de les ciutats amigues de les persones grans. Fem una petita pausa i tornem a estar amb tots vosaltres. Això que veus aquí no és un punt vermell, és el poder de canviar el present. Que l'Ananda no s'hagi de casar amb 12 anys i que en Nero pugui anar a l'escola en lloc de treballar al camp. Tu també tens aquest poder. Fes-lo servir. Entra a canviaelpresente.org i apadrina. Fundación Vicente Ferrer. Canvia el present. Tornem a la nit dels savis. Avui estem parlant de les ciutats amigues de les persones grans. Com millorar i sent conscients que tenim molt avançat, però encara falta. Anem a públic. Ens acompanya Jaume.
Home, sembla que tens alguna opinió per dir, no? Home, sí. Primera, que amb el Rafael li tinc que dir que jo tinc 62 i estic actiu, eh? Mm. I per l'altre cantó, allò que dèieu de les barreres, penso que, quan, per exemple, quan tens de desplaçar amb tren, doncs avui al dia no hi ha ningú, que tot és amb màquines. I llavors és complicat perquè hi ha moltes persones, que jo encara tinc la sort de poder entendre, però hi ha moltes persones que no tenen aquesta sort i llavors tens d'ajudar-los. I crec que des de l'administració o des dels llocs aquests hi hauria d'haver algú que ajudés amb aquesta gent. Molt bé, molt, molt bon suggeriment. Ara el Pedro em sembla que ens vol dir un altre tema. Pedro. Bueno, mira, yo quería decir, yo estoy trabajando con la gente mayor, un casal que me cuidaba de las excursiones, es decir, he estado 17 años tratando con la gente mayor. Y todos decían lo mismo, que hacía falta más residencias, porque no hay, no hay. Teníamos un sitio allí en la Avenida Barcelona y en vez de hacer la residencia nos han puesto huertos. Pero bueno, lo importante es tener huertos y residencias, ¿no? No, pero lo importante es la residencia para la gente mayor. Vale, o sigui que la teva és... Després la Carme ens dirà alguna cosa que em sembla que de residències en llans. Yo la mía lo que tengo es huerto, yo no tengo residencia. Bueno, però millor un huerto que una residència per tu ara, no? Claro, per mi sí, ara et dona més vida. Jo proposo que anem fent residències, però vagis plantant enciams, eh? Perquè bé hem de menjar. Pedro, li pots passar a la Núria, que em sembla que vol dir alguna cosa més? Aviam, Núria. Bueno, jo parlo sobre els autobusos. Els autobusos? Sí, que a part de que acostumen a parar moltes vegades una mica apartats de la vorera, i llavors això dificulta molt la baixada de segons quines persones. Això és un tema. I després que hi ha carrers molt estrets, com per exemple el carrer Topete, o bueno, el carrer Topete no passen autobusos, però el carrer de Sant Antoni, que hi ha les voreres tan estretes i passen els autobusos i dificulta molt les persones grans. Ja no parlem si van amb cotxet. Un altre problema afegit, no? Sí. Molt bé, ho anotem. I aquesta senyora aquí davant també em sembla vol dir... Espera, aquí davant, aquí. Aquí, d'aquí, aviam què vol dir. Jo quería decir... El seu nom, primer digui el seu nom. María. María. Yo quería decir que en residencia hay alguna... Acostis més al micro, María. Las personas mayores no tenemos posibilidades de pagarnos la residencia al precio que están. Y también cuando llegamos a una edad como yo, que ya mismo tengo 88 años cumplidos, pues ya a lo mejor un día u otro pues no me puedo mover. Y la residencia es que están con las pensiones que pagamos, que tenemos, podemos tenerla. Pues aviam si trobem residències més econòmiques, no? Perquè si no anem bé. Anem a la Carmen, perquè em sembla, ens vol dir alguna cosa de la residència, també? Sí, bueno, parlem de residència, perquè per això som ja la gent gran i aquest tema ens preocupa molt. Sobretot a Terrassa, perquè n'hi ha molt poques de les que puguem entrar els pobres. Que siguin públiques. Públiques. Perquè sí que estan fent una aquí a la plaça Nova, però aquesta ni podem anar. Aquesta que Mútua estava promovent, aquesta nosaltres no hi podrem entrar. I en canvi, hi ha 11 noms que la meitat està tancada. Aquesta ja està feta, només falta que l'activin, no? O sigui, falta obrir. I a més de que nosaltres podríem entrar, podria entrar també molta gent jove a treballar perquè ens cuidéssim, que tenim molta de parada. Amb aquestes retallades no sé què passa, que no. Que no, no, no. No, no. A veure si això s'arregla una mica. Gràcies, moltes gràcies, Carme. Jo crec que acaba de dir una cosa que és bàsica, que és molt important, que la gent jove i la gent gran fan un pack formidable. Tenim una residència tancada i la iniciativa que deia és fantàstica. Com ho veieu vosaltres, que hi hagi un pack dintre de gent jove, gent no tan jove, gent gran, tots junts? Com ho valoreu, Rafael? Bueno, jo ho desconeixia, això de mossèn Homs, eh? Sí. Poder perquè encara no m'hi veig amb la urgència d'entrar, però realment si és així, s'hauria de fer alguna cosa, eh? Però no és només aquesta que parlen de Can Anglada, Sant Pere Nord, també tenen el mateix problema de que ja hi ha uns terrenys i tampoc es fa la residència de Sant Pere Nord, eh? Vull dir que és un problema col·lectiu. N'hi ha poques i són molt cares. Reconduint una mica el tema, estem parlant de la ciutat Amigues de les Persones Grans. Vosaltres que hi esteu treballant, que esteu implicats, creieu que aquest projecte, aquesta idea, millorarà la qualitat de vida de la gent gran a Terrassa, Josefina? Jo ho tinc claríssim. Estic convençuda que ha de millorar la qualitat de vida de la gent de Terrassa, com tots els projectes que es porten transversalment, participant els ciutadans amb l'administració, que es treballen conjuntament, sempre milloren.
Pot ser més curt plaç, més a llarg plaç, però el tema de l'accessibilitat que comentàvem doncs ha estat gràcies a prou barreres i a la gent que hi ha treballat conjuntament amb l'administració, perquè allà on moltes vegades no arriba la mirada del millor municipal, doncs arriba les necessitats que té el ciutadà. Clar. Jo, llavors, abans ja t'he comentat que no és un tema, és un tema econòmic, evidentment, perquè tot el que ha sortit ara, que si de cas més endavant en parlem, però hi ha coses millorables que es poden fer amb la participació i conjuntament en la transversalitat. Molt bé. José Luis. Sí, totalment d'acord. Aquesta última paraula que acabes de dir, participació, és important, bàsica, vital, diria jo. Que ningú esperi que les administracions públiques, sí, la local, l'autonòmica, la central, sí, Brussel·les, ho arregli tot. Si la gent no s'implica d'una forma activa, positiva i constructiva, això no s'arregla ni broma. Perquè, clar, vull dir, tots sabem com funcionen les algunes coses. Apolo, sense entrar. Yo, a ver, estando de acuerdo más en tu intervención, porque claro, decía la Josefina que ella creía que sí, y yo creo que no. Está bueno esto. Y no, porque claro, la ilusión es a que sea que sí, pero yo hago así y me voy 10 años atrás y la gente gran y las personas estaban con otra situación, una situación alegre, una situación digna en muchos sentidos, y veo que en estos momentos se está retrocediendo cada día más. Yo digo, estamos ya con el culo en la pared. Por lo tanto, para mejorar, para que esa ilusión que tiene la Fina, eso hay que intentar dar un paso y eso, y que participe la gente y que le haga ver a los que nos gobiernan, a los políticos, claro, de que esa situación es inaguantable, siguiendo tirando para atrás, porque mientras más para atrás tiremos, peor va a estar la situación. Por lo tanto... Sí. Josefina. Sí. No, a ver, es que yo le he contestado la pregunta a Polo que me ha hecho, que era si en este proyecto yo creía que cambiarían la calidad de vida. Tengo clarísimo que estoy contigo. No, que estoy contigo de que tiramos para atrás y la sociedad del bienestar hemos perdido cantidad de derechos. Y a ver, yo lo manifestaré en mis prioridades, en temas de salud, en temas de residencia, en tema de la ley de la dependencia, en temas educativos. Esto estoy totalmente de acuerdo. Lo que pasa es que yo le contestaba a la pregunta que él me hacía en concreto de este proyecto, que son cosas que las mejoramos las administraciones cercanas al ciudadano, que en este caso son los ayuntamientos, conjuntamente participando con la ciudadanía en los proyectos, porque estos otros temas realmente dependen de la administración de la Generalitat y de la administración la autonómica y la central. Entonces, bueno, consecuencias de la retallada de la llei de la dependència, la retallada amb els temes sanitaris, la retallada a l'educació, les retallades a les residències, el fet que heu comentat de Museonoms, hi ha unes plantes tancades, que ja en èpoques bones hi havia un projecte per intentar remodelar aquestes plantes per poder fer-les, que és l'única residència pública totalment. Entonces, en l'època econòmica s'hi ha fet el projecte i aquest projecte lleva 6 anys aturado per part de la Conselleria de Benestar. No diuen res. Es que yo te he querido hacer ese matiz, porque yo comparto contigo totalmente el tema. Queda claríssim. Jo també tinc la misma opció. Jo voldria afegir una cosa. Quan parlo de participació, no m'estic referint a carregar-s'ho tot. Jo em refereixo a sortir la paraula respecte abans. I quan es participa, s'ha de participar de forma respectuosa, una forma d'afegir, una forma positiva i donar alternatives. Penseu que dels nostres problemes ningú els coneix millor que nosaltres. Està clar. Qui coneix millor que la gent gran els problemes de la gent gran? Doncs ningú. Rafael, si m'explico. Sí, amb això ara una miqueta estem arribant a dos punts importants. Un, que hem d'arribar a la gent gran de que estem treballant, però costa molt arribar a la gent gran, eh? Costa molt de que la gent gran vulgui escoltar, perquè cadascú va a la seva. Però també, Rafael, el problema és que no arribem perquè no informem bé. Com? Bé, és que una de les coses que surten en els treballs de les comissions és que moltes vegades la informació que es dona d'una manera que no és apropiada per la gent gran. Lletra molt petita, masses coses, massa lletra, referències a coses que la gent no té, referències a internet, i la gent quan sent la paraula internet ja plega. O sigui,
hem d'arribar a la gent, i això és dificilíssim, és un dels problemes més grossos que tenim en els casals. Veus la sala de jocs, 90 persones cada dia. Veus la conferència, 18, 20, o cap. Vull dir que és molt difícil arribar a la gent gran, però hem de trobar la manera. I una de les maneres seria que de totes aquestes coses es vegi que s'aconsegueixen coses, que diguem, mireu, ja hem fet això, ja hem fet això, ja hem fet això. Aquí, Rafel, saps que aniria bé? Ara et dono la paraula, Josefina. Sí. Crec que aniria bé que ja que la gent gran li costa el tema d'internet, que s'impliqués el jovent, que s'impliquessin els fills i també donessin un cop de mà. Ara no em vull posar, no em toca, amb altres famílies, però la manera de treballar entre aquestes relacions. Josefina, deies. No, bé, jo anava a parlar d'aquest tema, precisament. Jo crec, doncs, que la implicació dels fills també és molt important en aquests casos, perquè segur que, a part d'aquells, tindrien més paciència, perquè a més només tractarien una mica el seu familiar, podria ajudar a que la informació els hi arribés millor. Jo sí que comparteixo amb tu totalment, Rafael, el tema de que la comunicació a les persones grans és difícil. És difícil, però hem d'anar avançant. I precisament pensant en construir una societat, o una societat per totes les persones, els joves, els fills, els joves, la gent hauria de pensar en que tots som molt vulnerables, que la vida ens pot canviar, i que una mica com abans ha explicat ell, doncs, que tu tens 20 o 30 anys i et penses que et menjaràs el món, i els anys ens passen a tots molt ràpidament, no? Llavors, doncs, si es tornés amb els valors, una mica els valors potser d'abans, del respecte, del pes que té important les persones grans, perquè a més, si entréssim a tractar el pes que té socialment, econòmic, abans ell ho comentava, sí, i tots ho fem. Aviam, som els cuidadors dels nets, som el sostén econòmic de molts d'aquests fills ara amb aquesta situació d'atur. Un motor molt important. Som un motor important en tema de turisme, en tema de... Vull dir que és que realment és que és el conjunt social, no?, que ha perdut una mica tot aquest espai que hauríem de tenir de respecte, que, com tu deies, a tothom, no? Hem de tindre aquests valors, aquest respecte. I tenint aquests valors, aquest respecte... Apol, abans d'això, acabem de la Josefina. Sí, acaba. No, tenint aquests valors i el respecte, segur que ens mirarem la vida d'una altra manera, no? D'una altra manera. I serem potser una mica més feliços. Una mica més... M'encanta avui perquè tothom em demana la paraula i això vol dir que tenim molt a dir. Abans de donar la paraula a l'Apolo, voldria dir que aquest febrer el document aquest ja el presentem, és un pla d'acció. O sigui, que no és allò que hem estat xerrant, sinó que ja, d'alguna manera, el presentem. D'alguna manera, hi ha aquest pla d'acció. El lliurem, es lliura a l'OMS, i després hi ha uns 3 anys per tirar això endavant. Perquè potser molta gent em diu, hosti, potser hi ha moltes iniciatives, com ho volen fer aquesta gent? Que són 3 anys per tirar-ho endavant i després, si no m'equivoco, l'OMS fa un seguiment de si hem fet els deures o no. Voldria parlar d'això. Creieu que podrem fer aquests deures, Apolo, companyia? Sí, jo crec que sí. Jo crec que, a veure, jo me refiero a lo que decía él, de que la gente jugando y convocabas un acto que era bueno para de alimentación, de sanidad, y venía la mitad. Yo tengo que decir que a mí me tuvieron que criticar porque cuando había una conferencia en el casal, cogíamos y recogíamos las cartas. Tuvimos problemas, pero al final eso se consiguió y se está... Porque a veces es que hasta hay que obligar, coño, a que la gente abra un poquito... Abra un poquito los ojos, por lo tanto... Tu creus que aquest projecte el podrem tirar endavant durant tot aquest temps? Costarà més o menys, però ho aconseguirem. Yo creo que sí. Pero claro, tiene que implicarse más gente. Y más gente, como decíamos, con 65, 60... Vale, primer la Josefina, després el Rafael. Ah, no, és igual. No, jo només volia que quedés clar per l'audiència que l'Organització Mundial de la Salut impulsa el moviment, però... instintivament poder pensem que ens ajudaran econòmicament, i no, O sigui, ha de sortir d'aquí, no vindrà de fora. La solució no serà un plan Marshall, bienvenido Mr. Marshall, bienvenido Mr. Oms. No, hem de ser els d'aquí. Diners de fora no en vindran. Ho dic perquè a vegades enganya això. Per això ho és una mica més complicat, no? Ho és una mica més complicat. I lligant això, també pensem que l'any que ve hi ha les eleccions municipals, no sabem quin color hi haurà i tampoc sabem cap a quin camí anirà. Com ho veieu, això?
Es continuarà, no es continuarà, Josefina, com a política? Home, jo penso que és un compromís de ple, votat per tots els partits polítics. Per tant, hi hagi la representació que hi hagi política al nou Ajuntament, aquest projecte s'ha de tirar endavant. El carro ha de tirar. Ha de tirar endavant. Jo, referent una mica al que comentava el Rafel, bé, jo crec que com a societat i com a persones tenim un repte que és adaptar-nos a l'envelliment. I l'OMS no és perquè sí, tota Europa, les polítiques en aquests moments, veient l'envelliment de la població que hi haurà d'aquí 10 o 20 anys i, tan important, s'estan doncs portant polítiques realment doncs per adaptar-nos a aquest envelliment. I inclús hi ha projectes subvencionats per la Unió Europea que van, altres projectes, que van en aquest camí. Llavors, doncs, bueno, és un repte social i un repte personal. I realment sí que potser les persones que ara tenen 80 anys costarà molt adaptar-se a aquesta gent que diem que vingui al casal, però aquesta gent de 65 anys, segur que d'aquí 10 anys tornéssim a fer aquest debat, el valoraríem, parlaríem d'una altra manera, perquè s'hi hauria incorporat un perfil de gent, potser amb noves activitats, amb una diferència, marcant diferència del que serien les polítiques que s'han portat als casals, perquè potser ara en aquest moment ens plantejaríem que un casal ha d'estar format per més plural, no? No solament més un casal... Més participatiu, no? No solament amb gent gran, o amb gent gran, evidentment, però amb altra gent que forma part, no? De la vida, perquè ells vegin com és. Com funciona tot això, José Luis. Des de Prou Barreres, a part de lluitar, a part de reivindicar, i com tu deies, educadament, anant a comissions i lluitar per vostres drets, també feu activitats, que és el que estem dient en tots els programes, i a més ara ho ha remarcat la Josefina i també l'Apolo, l'envelliment actiu, hem de ser actius i treballar. Sí, sí, jo, com el que deia el Rafael abans, jo és que la gent de 60-65 no hi és, clar, si estem tots a Prou Barreres, és natural. És natural, estem tots allà. Ja arribarà el moment que ens ficarem en altres... No, ara, bromes a part, jo trobo a faltar participació. Funcionarà això o no funcionarà? Sempre i quan el nivell participatiu sigui l'adient. Si no, serà una qüestió que quedarà molt bé, molt xulo. És com les lleis aquestes d'accessibilitat i els plaços i tot això. Molts plaços ja han complert, que s'ha fet, s'ha derogat la llei, s'han fet noves lleis i aquí no passa res. Si no ens impliquem, aquí no passa res. Nosaltres, implicant-se en la qüestió aquesta de l'envelliment actiu, estem tirant endavant el que se'n diu grups d'ajuda mútua. Grups d'ajuda mútua. I és bo aprofitar aquesta plataforma per poder-ho dir. Des de Prou Barreres, allà al casal de Torresana, s'està muntant els dilluns i els dijous, de 10 a 12, diferents activitats. El dilluns de 10 a 11 hi ha Treballar la ment, que per cert, el dia 2 de desembre vam fer un acte allà a la Biblioteca Central. Sobre creativitat, una mica, no? Sí, que us vaig trobar a faltar, els de la tercera edat, no vau venir, bronca, Perquè estaven en un altre lloc. Sens dubte, sobre el poder de la creativitat. Van sortir coses molt maques allà. Van sortir paraules com, per exemple, esforç, com, per exemple, ganes de viure, com per exemple missió, com per exemple ajuda als altres, com per exemple ser positius, com per exemple la creació com a ajuda emocional, i una que a mi em va frapar, valorar el que tenim, valorar el que tenim. Creieu ara que dius això, José Luis, que no valorem el que tenim guanyat? Abans la Josefina ho deia. Sí, sí. No comencem de zero, ja tenim feina feta, tant a nivell associatiu, participatiu. L'associació de Can Anglada, el casal que va aconseguir a l'Apolo, tota la gent, va costar, però ja tenim feina feta. Ho valorem, el que tenim, o no valorem massa, Apolo? El que hem aconseguit amb la gent gran, vull dir? Jo creo que sí. A ver, la gent gran lo valora porque llegas a los casales y ves que la gent... Ayer mismo hubo una merienda, un almuerzo, sí, pues celebrando la finalidad de la gimnasia, y había, bueno, yo también participé, más de 100 personas con la profesora y aquel ánimo, y ¿entiendes? Todo eso, pero claro, no se llega a toda la gente, es lo que falta, muchos lo habéis dicho, pero no se llega, y sobre todo a los que ya han cumplido los 65 años, eso. Y luego, por lo que preguntabais de que si eso lo mantendrán los políticos futuros, yo digo que ningún político que tenga
aquella razón de ser, va a olvidar al potencial de voto que tiene la gent gran. Claro. Y más o menos, de aquí en adelante yo creo que la gent gran tendrá más soltura y sabrá exigir más de lo que hemos exigido. Bueno, fins ara, no? Fins ara, jo crec fins que, ara. Fins ara, jo crec que és el que és important. Estem parlant del present, estem parlant del futur. Aquest és l'últim programa d'aquest any. Vosaltres, quins desitjos referents a la gent gran voldríeu que es complissin o es fessin realitat de cara al 2015? Referent a la gent gran, perquè no vull fer aquí una carta als Reis, vale? Sinó què t'agradaria, Josefina, de cara al 2015 que es pogués fer realitat referent a la gent gran? Home, jo una mica seria recuperar els drets que havien tingut fins ara. Jo crec que és un... perquè aquests drets va portar implícit, doncs, pues, residències, una mica, llei de la dependència, una sanitat universal, desnonaments, que ho està vivint molta família, està patint molt pels seus fills, temes a la pobresa energètica. Bé, jo crec que per mi en aquests moments és una prioritat, perquè són les necessitats bàsiques, més elementals que pot fer viure dignament una persona. Que les teníem i les hem perdut. Les teníem i les hem perdut. Rafael. Bueno, jo, hi ha tantes coses a dir, però jo, és un col·lectiu que ens preocupa molt a la gent gran, que és el de les viudes. El col·lectiu de viudes és un col·lectiu que s'ha de potenciar, perquè tenen unes pensions, moltes, precàries, totalment indignes. Precàries, sí, sí. I aquí caldria treballar-hi. Elles ja es mouen bastant, però faria falta que també tota la gent gran els fes costat. I després, alguns petits detalls. La podologia. La gent gran tenim molt problema de peus. S'hauria de mirar de posar-hi solució. Si poguéssim solucionar aquest, poder la gent començaria a creure, perquè com que ens fan mal els peus a tots... Hauríem de tocar de peus a terra, doncs. Exacte. Hauríem de tocar de peus a terra, José Luis. I és una cosa perduda, aquesta. Sí. I hauríem de treballar. José Luis, tens tu que toques de peus a terra, sí, quins sí. diries? Bueno, jo sóc una persona que, com sabeu, les coses, hi ha coses que les tinc clares i altres les tinc transparents. No sé si m'explico. Uh-huh. Sí. Sobretot en la qüestió normativa i en la qüestió de la vida que m'envolta, no? Però jo torno al principi. Aquí... s'ha dit. Una persona de principis, veig. Sí, sí, total, total. I de finals també, no? Aquí s'ha comentat abans que hi han quatre grans problemes sobre els que podem actuar sempre i quan hi hagi participació. Recordeu que hem dit les barreres mentals. Jo continuo, És el més complicat i el més difícil de poder sobrepassar. Les com les podem mentals. Sobrepassar? Tens alguna, perquè igual hi ha molta gent que diu, molt bé, i com ho fem? Tens alguna Fàcil. Solució com és... persona de principis? Tenir consciència de les coses, tenir consciència d'on estem. És l'única manera de poder superar una barrera Clar. Mental. A partir d'aquí vindran les barreres virtuals, les informàtiques, ja primer, les físiques... Aquesta. Sí, sí, la consciència és importantíssima. Apolo, jo, la veritat, perdó. Vas per aquí, no? Sí, sí, va per aquí el tema. Sí, yo creo que la cuestión, se ha dicho, la cuestión de tener pues, más apoyo para que las personas que estén Clar. En peores condiciones puedan tener una residencia, pero aparte de la residencia yo creo que está la cuestión de porque la gent gran no quiere residencia, si es posible, claro. Quiere vivir en su casa. Casa entonces, sí, ¿no? ¿Cómo intentar que se desarrolle lo que se inició hace años, que se inició en Terrassa, pero ha quedado esas viviendas, como se han hecho en las teles, esas viviendas digna de una habitación o dos habitaciones que tengan su servicio, pero que vivan libres. Eso yo creo que tendríamos que intentar que los políticos se comprometieran. ¿Por qué no? Clar, lo important, ara ja acabem el programa, estem parlant sempre tots els programes el mateix, l'envelliment actiu, la dignitat, que no hi hagi solitud, que la gent pugui viure a casa seva amb la millor qualitat de vida, que no tinguem pobresa energètica, totes aquelles coses que ens ha dit la Josefina. Podríem parlar moltes hores, però el temps és or i gràcies perquè avui és l'últim programa d'aquest any. Han sigut molts mesos, moltes setmanes, molts dies. Hem aprofitat, però no us perdeu que després del Nadal, espero que passeu un bon Nadal, un bon any, molts somriures, i el 9 de gener tornem a estar amb tots vosaltres. Recordeu, si voleu venir de públic, ho teniu molt fàcil. 93-788-33-33, 93-788-33-33, xarxes socials, tenim des del Facebook, el YouTube, el Twitter, el que faci falta. Això, molt bones festes i ens retrobem el 9 de gener. Thank you.
L'objectiu principal és dissenyar una ciutat per a totes les edats, que possibiliti a les persones grans una major participació i qualitat de vida.